Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera, primer dia post-falles. A partir d'ara ja saben com és l'Ave Fènix a preparar l'edició del 2015 en el món faller. I per ahir començarem el programa en el dia d'avui, en el que serà la notícia sorpresa. Però no avancem aconteciments, n'hi haurà molts més temes damunt de la taula, alguns d'ells interessants i altres molt interessants. Però abans que hem dit avançar continguts, coneguem els nostres tertulians en el dia d'avui. Don Josep Antoni Carrascosa, Comissions Obreres, bona nit, benvingut. Molt bona nit i gràcies una vegada més per convidar-me. Les falles ja han passat i a partir d'ara un poc de relax, no? Les falles ja han passat i l'any que ve més falles. No? Més falles, que és el que toca, per això som valencians i vivim a València. Don Ignasi Malonda, empresari jubilat, bona nit, com estàs? Bona nit, i pólvora manta. Pólvora manta, vostè és un cas especial, si em permetís, perquè col·labora amb tot el que li ho demana del món faller, però vol la tranquil·litat d'una persona que ara, bueno, pues, el que vulgui divertir-se, que es divertisca, i el que vulgui, que es quedi en casa. Jo m'he divertit sempre molt, i a deixar que els demés es divertiren. El que està clar és que tenim la pólvora, vulguem o no vulguem, per les nostres venes. Don Javier Soldevila, del Partit Popular, bona nit. Bona nit. Sé que almenys un dia de falles vostè sí que ha eixit al carrer i se ho ha passat d'allò més bé que diu algú. Home, un dia, algo més que un dia, no? Sí, efectivament. No dic especialment, més ja, temps. Ja, sí, sí. Home, jo ja he dit en alguna ocasió que no sóc fallero, no he viscut el món fallero des de dins, però reconec que són unes festes estupendes que tenen una gran tradició i, per tant, n'hi ha que disfrutar d'elles tot el que se pugui. Correcte. Don Eloi Pomar, bona nit, de Compromís. Com estem? Bona nit, molt bé. A vostè li toca el següent. Si algun equip d'Alacant volguera guanyar, simplement és posar la data que correspon de falles a algun equip valencià. Perquè després, si gira el camp en ressaca, seria el més fàcil. Bueno, hi ha vegades que quan les falles i les festes venen bé per a desestressar-se, arribes en millor estat d'ànim i jo m'ha passat a vegades que festes del poble d'on estava i després hem guanyat i la gent diu, no, vos ha vingut bé l'alcohol, vos ha vingut bé. És a dir, mai se sap, mai se sap. Don Alberto Pina, des de Tailàndia, bona nit. Com estàs, analista polític d'esta casa? Bona nit, Juanjo, i bona nit a tots els que estan ahí amb vosaltres i bona nit a tota l'audiència. Pues efectivament, així estic en Tailàndia, concretament en la isla de Phuket, una meravella, no hi ha ningú problema, i m'encanta i m'alegra que tots se ho hagueu passat també en falles. És un autèntic plaer estar amb vosaltres. Endavant. Li pareix bé que comencem pel tema sorpresa? Pues lo que vostè faci, ben fet està. Jo, com estic sentat en la caire, no me puc caure. La sorpresa que vulga. Adelante. Pues comencem, comencem. Jo no sé si esteu molt o poc vinculats en el món de les falles, però en este cas, senyor Carrascosa, bueno, algo que anem a comentar. Cada un que diga, lògicament, com sempre diguem així, la seva opinió, el que crega convenient, i és que jo considero que quan una personalitat, una persona representa la màxima cosa del món faller, té que ser, diguem, exclusiu d'aquesta persona. En la processó del dia de Sant Josep va eixir la fallera major de Gandia, Alba Gadea, i, oh sorpresa, quan desfilaven, en aquest cas, les autoritats, la senyora Diana Morant va eixir de fallera. Jo no sé si va ser una falta de respecte, si les coses poden ser així, si no poden ser així, però a mi particularment, jo ho anticipo, em sembla que no, perquè si es fa una processó dedicar la Mare de Déu dels Desemparats, pues una consellera no podria o no deuria eixir de Mare de Déu dels Desemparats. Està acaparant una atenció que no es mereix. No sé, desconec si n'hi ha alguna espècie de protocol per a aquesta sèrie d'actes i, per tant, un protocol que implique la vestimenta i els llocs on tenen que estar en la processó, ho desconec perfectament. Ara bé, efectivament, i home, si un ho fa això per donar la nota, doncs pues, no està bé. Si no ho fa en aquest sentit, lògicament, doncs pues, bueno, bé, tampoc passa res. Desconec el protocol i desconec si era així o no. En aquest cas, perfectament, és el temps que vos dona, minut i mig màxim, per expressar la vostra opinió, la vostra exposició, perquè, Eloi, jo penso que és el que hem dit, no? El protagonista. La protagonista, en aquest cas, és la fallera major de Gandia. I si Diana vol eixir com a fallera, que eixca en la seva comissió. Però si vol eixir com a regidora, que eixca vestida de regidora. Bé, jo també em passa el mateix que Carrascosa, que desconec el protocol faller. Jo entenc que tampoc, no, jo no ho veig tan important, perquè jo crec que tot el món sap que és la fallera major de Gandia. I tot el món, jo crec, molta gent de Gandia sap que Diana Morant és membre o fallera de la Falla del Prado. Bueno, si vostè perdona que li talli, seguir un poc les redes socials, pensa que per ahir, no sé, el 90% de la gent desconeix qui és Diana Morant.
Bueno, això és una altra cosa, però bé, la gent que coneix a Diana Morant sap que és fallera de la Falla del Prado, i jo entenc que tampoc és una cosa tan greu, és a dir, si s'haguera volgut ocupar el lloc de la fallera major, jo hauria sigut un poc més greu, però que ella isca com a fallera, perquè és fallera i sent la falla, i volia gaudir d'eixa festa amb el traje típic de les falles, no em sembla tan greu com, potser sí que li sembla un fallero ortodoxe. En este cas, senyor Pina, no sé, per dir un nom, que el senyor Andrés Puig va aixir de vestir de Sant Josep, jo crec que no és lògic. Bueno, efectivamente, es con tu dius, pero bueno, yo tampoco le daría una importancia exagerada, es a decir, o sea, cada uno te quisiera un litoca, evidentemente, es falleros desfilante en la falla, cada uno en la segua, en la que le corresponde, y evidentemente, las autoridades pues desfilante en el puesto de autoridades y desfilante pues vestidos de personas normales, adecuadamente vestidos y representando a las autoridades andienses. Por lo tanto, yo pensé que cada uno pues tiene que desfilar a un litoca. Si no hubo a hacer así a Diana Morán, pues no es correcto, desde el punto de vista técnico no es correcto, pero tampoco le daría una importancia exagerada. És a dir, quan uno no és ningú en la vida, pues sempre vol veure de quina forma pot ser algo més perquè la gent es fixi un poquet més en ella. Ni a vostè ni a mi se mos haver ocorrit això, perquè segurament ni vostè ni jo serem molt en la vida, però eixim en quasi totes les falles de Gandia. Entonces, per què tenim que tindre més protagonisme? Si la senyora Diana Morán no eixen ninguna, no la coneix pràcticament ningú, com bé vostè ha dit al principi, pues necessita de fer coses un poquet més extravagants per a que la gent la conega. Per lo tant, com diria aquell, jo la disculpe l'any que ve que torni a eixir a un buiga, i si vol, pues l'any que ve que es posi dalt de la trilixa, on col·loquen a la Mare de Déu i que també li posen flors a ella, i així ja la coneixerà el resto de Gandia. Però en fi, no traguem tampoc les coses de mare, que cada un faci el que vulga. Perquè tenim un cas semblant, i és que Lorena Milbaques també pertenix a una comissió fallera, senyor Malonda, i ella, sin embargo, és conforme toco. Bueno, jo sí que m'agravia de lo que acabeu de dir, jo m'agravia. Per què? Perquè quan hissen la bandera, que se comença la campanya de l'estiu en la platja, per exemple, de Gandia, no va ninguna en biquini o en tobles a hissar la bandera del consistori. Se'n van en la blusa, en la falda curta o en el short, fins això, o en pantalons llars. Vull dir, a cada lloc li pertenece una qüestió. I no està bé que una consellera, regidora en aquest cas, de l'Ajuntament de Gandia, que vol eixir de fallera, em pareix molt bé. Se'n va on estan els falleros i es posa davant, enmig o on volia. Però en la fila dels consejals no n'hi ha protocol, n'hi ha serietat. I si és una processó, més encara. Per tant, crec que no està gens bé per no respectar a la majoria dels gandienses que estic segur que pensen com jo. Perquè en aquest cas, si tot el que pertenece al món faller, senyor Soldevila, i si era vestit de faller, pues, lògicament el protagonisme de la fallera major de Gandia passaria totalment desapercebut. Sí, jo penso que si hi ha algun tipus d'ofensa és sobretot al món fallero. És a dir, quan uno entra de concejal, i aquí hi ha algun cas i sabem lo que significa, i sabem qual és el paper que representamos, i sabem com lo tenemos que representar, i si uno entra de nuevo, tiene que intentar saber esas cosas, tiene que tener muy claro que una procesión, que la procesión de ayer era la última institucional de las fallas, era la última, y la protagonista, evidentemente, en las fallas es la fallera mayor, eso es de tradición de toda la vida. Ahí es el papel de la mujer es fundamental en las fallas y mira por dónde es la fallera mayor, la máxima representante del mundo fallero. Por tanto, la máxima representante es la que tiene que cerrar una procesión o un desfile, como quieran llamarlo, tiene que cerrar la fallera mayor, que es la protagonista, que es la que ha estado todo el año en Gandía, fuera de Gandía, en todos los actos falleros, como la mayor y la máxima representante del mundo fallero de Gandía. Y por tanto, eso lo tienen que saber todos los que representan a la ciudad en el aspecto político. De ahí, pues, que un concejal, no existe un protocolo escrito respecto a todo lo que puede pasar o a todas las incidencias, pero es de sentido común porque ha pasado oralmente de unas generaciones a otras, de unas corporaciones a otras, y todos lo han aceptado de una manera natural y normal. Por tanto, la señora Diana Morant, quitarle el protagonismo, que quiera quitarle el protagonismo a la fallera mayor de Gandía, a mí sinceramente no me ofende, pero yo creo que al mundo fallero sí. Es decir, cada uno tiene su sitio y un concejal tiene que representar a la ciudad vestido con el decoro que yo conlleva, y punto, y en su sitio. Otra cosa, estar de otra manera y en el sitio que le corresponde es invadir
la representación y la competencia de la Fallera Mayor, que insisto, es la máxima representativa de esta ciudad, por lo menos en el mundo fallero. 20 segons per a tancar el tema, encara que canviem un poc el mateix. Continuem en falles. Què li pareix la crítica de la falla del Prado, on estia eixien una crítica que deia en Roses Fresques, on estava Diana Morant, José Manuel Prieto i un parell més, Vicent Mascarell en interrogants, i Roses Músties, Lidovina Gil, José Manuel Orengo, Alfredo Boix, etcètera, etcètera. Tot això no vindria a col·lació a no ser de què. M'he enterat de que la crítica la fa una Rosa Fresca. Eso es una sorpresa también para mí, es que estamos de sorpresas hoy. Yo la verdad es que no he leído esa crítica, no la he leído. En cualquier caso, si quien la escribe o quien colabora en su escritura es una fresca y está hablando despectivamente de compañeros suyos que simplemente por edad o generacionalmente están por encima, no, delante de ellos, por la edad simplemente. Yo creo que las rosas frescas deben de aprender todo lo bueno que las rosas que ya no son frescas pueden dejar a estas personas. Y que uno de ellos, además, escriba tan bien sobre él y tan mal sobre sus compañeros, pues la verdad es que me parece un poquito... Deja mucho de desear. Y efectivamente deja mucho de desear de quien escribe y hace esa crítica. Bé, canviem de tema, entrem ja en un tema més punçant, un poc més espinós, perquè senyor Carrascosa, el govern a partir d'ara coordinarà 4 departaments per a evitar irregularitats en el padró, però sobretot maganxes a les ajudes socials, i després, si li pareix bé, llegirem algun exemple. És un tema espinós, complicat, però hem d'abordar-lo. Què li pareix? Efectivament, són temes difícils. Bé, abans que res, el del protocol ho deia jo perquè desconeix si Diana Morant ha demanat permís a les autoritats, en principi les eclesiàstiques, després les municipals i després a... Suposa que a les falleres. És que no ho sé. Correcte. De totes les maneres, de veres el que ha dit Javier, i cadascú té que saber estar en el moment adequat i de manera adequada. A mi l'exemple que ha posat el senyor Malonda pareix perfecte. Sí, sí. M'agradaria veure una regidora, quan puja la bandera blava, anar en biquini. Jo ho diria això per mi ser matí, perquè no sé si demanar permís la regidora o no, ho desconec. El tema és que el tema són complicats i difícils perquè, efectivament, tot el tema relacionat amb la immigració, tot el tema relacionat amb els serveis socials, tot el tema relacionat amb rebre ajudes socials, són complicats i difícils, no? He sentit, he vist la coordinació que vostè em diu dels 4 departaments i he focat... M'he observat el tema de les ajudes socials d'algunes persones que estan empadronades ací, que viuen en Gandia, i que sembla ser, jo no he vist cap informe ni cap dada que objectivament m'ho certifique, suposo que sí que, lògicament, l'Ajuntament ho tindrà, d'algunes persones que estan recebint ajudes socials directes de l'Ajuntament, el qual vol dir de la contribució de tots els ciutadans de Gandia, veïns i veïnes, i que sembla ser que apareixen una temporada i tornen a vindre. Especialment em va cridar l'atenció de xiquetes o xiquets que deixen d'estar escolaritzats durant un temps, i l'Ajuntament té aquesta obligació. L'Ajuntament té una obligació directa, perquè són ajudes socials que es donen, però aquestes ajudes socials eixen dels impostos de la gent de Gandia, i que, per tant, té una màxima observació en el benefici de tots i perquè no hi hagi una corrupció també ahir, lògicament, i coordinar aquests 4 departaments és important. N'hi ha que tindre molt de cuidado perquè són temes molt delicats. Este i el de l'immigració són temes molt delicats, però l'Ajuntament té el dret i el deure en benefici de la bona política social i que les ajudes vagin destinades a aquells que s'ho mereixen i que ho necessiten, i que lògicament hi haurà que velar per a veure què està passant. Em va cridar molt l'atenció, d'unes quantes xiquets i xiquetes que han d'estar escolaritzats i que sembla ser que suposa que hauran hagut denúncies dels propis centres escolars perquè estigui passant el que està passant. I les ajudes econòmiques necessàries per a moltes famílies, el que no pot ser és que uno tingui una ajuda i que de la parella d'ací un mes o dos o tres i vuelvo a venir i vuelvo a cargar i me vuelvo a ir. I en aquest cas anem a remitir-nos, senyor Malonda, a la nota de premsa que envia el Partit Socialista, perquè diu que és qüestionar la tasca de la Policia Nacional
i dels treballadors socials. Entonces, aquestes denúncies que eixen i estan demostrades sí que qüestionen aquesta tasca. A mi me dona igual el que qüestionen. Jo el que vull que és una ciutat neta en tots els aspectes. Jo vull que vaig a... I el senyor Carrascosa ho ha deixat ben clar. Jo estic en ell totalment i algo més. No se pot consentir que una sola persona estigui timant el resto de gandienses. Ni una. I no estem parlant d'una, que això no seria motiu. Clar. Estem parlant de moltíssimes persones que, a més, tots els que estem així, que anem per Gandia o a peu o en vehicle, estem comprovant-ho i veient. No saben ni on viuen. Però és que te ho pregunten, no saben, i després dius, com és possible que estigui en aquesta taula prenent una Coca-Cola o un cafè? Vol dir que sí que estan, però no tenen ni noció d'on està el seu domicili. Tot el que comporta ordre, hem de demostrar sempre que estem per això, estem per a posar ordre, estem per a que es beneficia aquell que s'ha de beneficiar. Hi ha un munt de persones que precisen de tota l'atenció escolar, educativa, no educativa, sinó de sanitària, d'acció social. Tots aquestes persones tenen que estar, en certa medida, mimades perquè s'ho mereixen, però el que no podem és mimar ni dotar de res d'aquesta comoditat, parla a nivell institucional. És que molts diuen, tu col·labores en això i, sin embargo, cuidao, jo en els diners des de més no puc jugar. Jo puc jugar en els meus diners i voluntàriament donar-los el que vulgui. Però com a institució no puc elegir a qui els dona, sinó tinc que elegir aquells necessitats que precisen d'aquesta atenció. I crec que l'Ajuntament, i no vaig entrar en les crítiques d'altres partits, no vaig entrar, simplement està fent-ho bé. Si això, aquests papers que tenim ací davant, que són els argumentaris de lo que ha ocorrit o va ocorrir, jo estic, i no en el PP, estic en aquesta forma de treballar per al poble. Perquè hi ha casos molt greus, i vaig a dir sols algun, senyor Pina, i és que s'han detectat irregularitats en benestar social de gent empadronada que cobra renta garantida i ajudes d'emergència que no resideixen en Gandia, sinó en pobles colindats o en el seu país d'origen. També hi ha alguns que estan treballant en els seus propis països d'origen i estan cobrant del capital de Gandia. I una cosa que realment em pareix escandalós és que hi ha un periòdic estranger que publicita com empadronar-se en Gandia, senyor Pina, i poder accedir a les subvencions. Apague, vámonos. Així és, vostè ho explica perfectament i els dos contertulis que m'han precedit han donat una opinió en la que jo participe al 100%. És a dir, l'obligació de tot govern és ajudar el que ho necessita, però realment el que ho necessita i el que viu en Gandia i fa la seva vida en Gandia. El que no podem és permetir que els diners dels contribuents gandienses pues, es repartim en alegria a persones que no se ho mereixen i que ni tan siquiera viuen en Gandia, que se'n van al seu país d'origen, que van, que tornen i que al final ho fan en diners de tots. I això no és tolerable baix ningú concepte. Jo vull que una ciutat que visga en pau i en ordre i que el que tinga necessitats i realment les justifique, el govern municipal l'ajuda en tot el que faci falta, però aquell que no té dret a eixes coses, naturalment no podem tirar els diners dels gandienses d'eixa manera. Ho ha dit perfectament Ignacio Malonda i ho ha dit perfectament també Pepe Carrascosa, el secretari general de Comissions Obreres, de que n'hi ha que controlar els diners de tots els ciutadans de Gandia. Per tant, jo participe perfectament de l'opinió d'aquests dos contertulis i jo vull que un govern serio que controle. I això és el que està fent el Partit Popular. Desgraciadament el Partit Socialista no era un govern serio. Ara segueixen demostrant en els seus comunicats que de premsa, que segueixen volent pues, que la gent t'enganye, que la gent t'estafi, que la gent en definitiva pues, se li donen unes ajudes que realment no s'ho mereixen i això no pot ser. Per tant, jo vull que un govern serio, jo vull que un govern del Partit Popular, que és el que està fent les coses a la ciutat de Gandia. Senyor Pomar, en aquest cas el comunicat del Partit Socialista diu que la policia local ja té suficients coses per atendre, que per a dedicar-se a això. Jo penso que si tot això es regula, aquesta estafa que estan fent alguns de les persones que estem anomenant, subsanarien un poc, diguem, l'ingrés de 5 o 6 o 7 policies nous. Bé, jo filant un poquet això amb el tema anterior, jo crec que, no sé si són roses músties, però són roses quebrades. L'Ajuntament de Gandia està en una situació pràcticament de quebra per la mala gestió del Partit Socialista. I hi ha un missatge des de l'esquerra que jo crec que Compromís ha de fugir i altres partits responsables han de fugir, que és el paper per a tots, les subvencions per a tots. No pot ser, no es pot permetre això. I jo crec que s'han d'intentar, jo crec que tots estem d'acord, la gent que visca a Gandia s'ha d'intentar regularitzar la seva situació, s'ha d'intentar ajudar que tinga sanitat i educació pública i s'ha d'intentar que troben treball. Però no a tot el món que vinga o a tot el món que vinga a inscriure si després se'n vaig al seu país. Jo crec que això és una gran diferència
I tampoc amb això vull criminalitzar el tema d'estrangers, perquè així hi ha gent, que estic segur que són espanyols, que fan el mateix o pitjor, i el percentatge serà més alt. Saps? És una qüestió d'optimitzar recursos. També m'estranya que després de 2 anys i mig se n'adona el PP, en aquests moments, després de 2 anys i mig, de totes aquestes coses, m'haguera agradat que només entrar s'haguera preocupat pel tema de la situació dels immigrants i la situació de treballadors o empadronament de persones de forma il·legal, perquè les subvencions és una cosa molt sèria que rep gent que està vora a l'abisme de la pobresa. És una cosa, jo crec, que és de primer ordre d'una ciutat com Gandia. En aquest cas, parlem de drets humans, senyor Malonda, perquè ja li dic, així... Ai, perdó, senyor Soldevila, així hi ha coses que no enquadren. Gent empadronada en Gandia que s'opera en clíniques privades del seu país. En aquest cas, no entenc, o sigui, venen, s'empadronen així, s'operen en clíniques privades en el seu país. Això es va posar-se les mans al cap. Bueno, pues yo entre otras cosas. Sí, yo creo que estos datos justifican claramente las actuaciones que se están llevando, tanto en esa medida administrativa de para empadronarse, mandar a la policía los datos, y en la revisión del padrón. Es decir, aquí el problema que hay es el de siempre. Las leyes o las normas están para solucionar problemas. El problema es que si las leyes y las normas no solucionan problemas o tienen flecos que perjudican y que permiten irregularidades, permiten picaresca, permiten ilegalidades, permiten, como acaba usted de decir, que personas que se van a sus países solamente por empadronarse en Gandía se operan en clínicas privadas y están pidiendo la factura aquí, en España. Yo coincido con el elemento en común que se ha dicho aquí, y el hoy lo acaba de decir, es que lo siento, es que Gandía tiene unos recursos muy limitados. En estos momentos todos sabemos cómo está Gandía, y no tenemos recursos para todo el mundo. Ya sé que es un tema complicado, ya sé que hay muchos que se quieren arrogar la pretensión de ser más humanos que nadie, defendiendo todas estas cosas, y que permitirían estas cosas y muchas más, simplemente por salir a la palestra y por decir lo bueno que soy yo. Pero es que así no son las cosas. Hay que solucionar los problemas. El problema de la inmigración, sobre todo que en un continente en concreto, lo dije el otro día, es sangrante y es muy complicado, por favor. Y entonces esto son consecuencias que solamente con una medida administrativa y una revisión de padrón se está poniendo sobre la mesa grandes problemas que tenemos. Hay gente que está cobrando, gente de Gandía que no llega a final de mes y casi no puede comer, y gente de fuera, y gente de España y de todas las comunidades que están cobrando y están trabajando. Es que eso no puede ser. Y si somos capaces, con una mínima medida administrativa o con una revisión del padrón, evitar todo esto y ser más justos, yo creo que a nadie se los tiene que caer los anillos. Ya está bien de que al ser un problema un poco complejo y sensible, ya está bien de que no le metamos mano. Claro, mira, ya está bien, porque no solucionamos los problemas. Siempre, perdón, guardando y respetando la dignidad de todo el mundo que la tiene por ser persona, que ahí no entramos. Y por favor, aquel que quiera entrar en ese tema está mintiendo y está tomando al ciudadano como un energúmeno, y no es así. Al contrario, el ciudadano sabe perfectamente de lo que estamos hablando, y por tanto me niego, y el Partido Popular se niega a que por una simple medida administrativa no seamos capaces de depurar todas las ilegalidades que se están provocando, sea quien sea, inmigrante, español, de Salamanca, el que la haga. Es decir, si tenemos una herramienta para que funcionen mejor las cosas, hay que usarla. Claro, y se va a beneficiar precisamente claro, lo necesita. Evidentemente. Si es que el fin de la cuestión es esa, claro, que es beneficie a aquel que realmente lo necesita. No aquells que es desconeguem, i no per desconeixer no volem que s'atenguen, sinó legalment atendrem el qui toca, legalment. Però no podem ser voluntaris per això. Voluntaris és cada un de nosaltres. Si volem, des de la nostra butxaca, sí. Però el que és un organisme com és l'Ajuntament, no. Perquè en aquest cas, senyor Carrascosa, és molt fàcil fer demagogia, no? I populisme d'aquest problema, perquè és un problema. Però efectivament, jo he dit abans que el problema de l'immigració, i més en aquesta ciutat que té un 20% de densitat de persones de tercers països, és un tema complicat, és un tema social, és un tema humà, i abarca un espai molt ample, però anem a veure, un espai molt ample de sociabilitat, de la mateixa manera. Però, a veure, quin ajuntament, sigui del color que sigui, si té damunt de la taula informes tècnics de serveis socials, informes de la policia local, es gira d'esquenes a un assumpte així? Quin ajuntament? Seria un irresponsable. Doncs pareix que fins ara ha ocorregut així. Jo tinc que confiar en que la policia local, que són els professionals de la seguretat, si emeten els informes pertinents, que és la seva obligació, a iniciativa pròpia o a iniciativa del govern municipal,
i serveis socials, si té aquests informes, aquests informes ens estan dient que està ocorrent això, això, això i allò en aquest món. I, home, a veure, seria una greu irresponsabilitat, et acordes dir, conformem una política d'acords per a la ciutat de Gandia que es pot fer en el marc institucional sobre immigració, sobre ajudes? Clar que es pot fer i es deu de fer, clar, però a veure, el que no puguem permetre és la corrupció ni des d'ací ni des de fora. I perquè això és que al final el que fa és dinamitar, va en perjudici del col·lectiu més afectat i va en perjudici de la ciutadania. És que això és claríssim, no? Hem tancat el tema i és que el senyor Soldevila ha dit que el Partit Popular, lògicament, bueno, pues està recolzant el que està fent per este tema, tema sangrant, repetim. Però jo vaig a dir una cosa i pensé que no hauria de dir-la, però les coses se tenen que dir-se clares. És una persona d'esquerres, però pense que és una persona amb sentit comú, com hi ha moltíssima gent de dretes, d'esquerres i del centre que tenen sentit comú, va dir que ell mai públicament recolzaria això, però interiorment està plenament d'acord. Una pausa, tornem d'immediat. Tornem amb tots vostès i vaig a demanar als nostres contertulis que siguin un peliu més breus en les seues intervencions perquè voldria, d'una manera o altra, tocar algun que altre tema interessant i, a més, alguns rapidets, perquè no per ja haver sigut passats en el temps, deixen de ser d'actualitat, senyor Balonda. Rapidíssimament, la seva exposició sobre el tema Partit Social de Gandia, Mònica Richard, a favor, en contra, el que es diu, el que es comenta, que si és una decisió, què pensa al respecte? No, totalment a favor. Siga el que siga, qualsevol persona té dret a presentar-se a unes eleccions. Això demostra democràcia. I si demostra democràcia, tots es tenen que acceptar. Una altra qüestió, siga que en la part interna de cada un dels partits que pogueren estar les persones que es puguen presentar, tinguin els seus debats interns, de que van fer bé en no donar-li o donar-li un càrrec o no càrrec, que van fer bé en això o en allò, això no m'importa. Però externament, hem d'acceptar a tots els que vinguin. Però anem a veure. A mi què m'importa que es digui Esquerra Unida o extrema dreta? El que vull és que aquesta persona xue en el partit que es diu Ajuntament i que és democràtic. Si està fora, fa més mal que si està dins. Si està dins, prompte li se coneix i sabem si li podem donar la confiança o no li la podem donar. És tan fàcil com això. I més una persona que, vamos, té arrels socialistes, això no li pot negar. I ho diguin a sa tia. O a sa mare. En tots els respectes a les dos, que les vull moltíssim. La veritat, sí que és. I no tinc per què comentar-ho en la pantalla, però, vamos, no n'hi ha de res el que li han fet, perquè jo sí que ho sé, que aquests dies de falles ha parlat prou en ella. I la xiqueta l'han volgut aplastar. I això no és just. En aquest cas, senyor Pomar, les amenaces vinguin per on vinguin, totalment fora de context. I ha rebut amenaces. Sí, jo crec que bueno, això és condemnable per tota persona democràtica. Jo crec que tots els partits de Gandia han viscut excisions. Claro. El Partit Popular ha viscut l'excisió de Rosa Fuster, l'excisió de Fernando Mut, jo mateixa vam ser dirigents de Nou Anys d'Esquerra Unida i es vam eixir per problemes amb el Partit Comunista i ara estem en compromís. El Partit Socialista no pot pensar que és diferent a la resta de partits i si alguns exregidors, perquè són diversos regidors, són ja dos o tres regidors, exregidors socialistes, els que se'n van, han d'admetre que això és una democràcia i no que qui trenqui amb el Partit Socialista ja no pot fer mai més política. Jo crec que això és democràcia, el Partit Socialista té un problema a nivell estatal, no només a nivell de Gandia, que la gent ja el percep com un partit, no anava a dir mustio, però que li fa falta aire fresc, i jo crec que hi ha molta gent des del partit que ho està demanant, i altra gent que se n'ha anat també ho demanava. En aquest cas, senyor Pina... En la Iglesia del Grau, mira tan proper que estem parlant, en la Iglesia del Grau, 18 de juliol, n'hi ha qui l'ha celebrat, en bandera espanyola i està en el Partit Socialista. Això és el que tinc l'avantatge, que som molt major. En aquest cas, senyor Pina, un granet en el braç fa mal, però un mussol en l'ull fa molt. I tal com s'ha pronunciat el Partit Socialista, això és més que un mussol, és un mussol i mig.
Pues pareix que algo de mal li té que haver fet al Partit Socialista tot el que està passant, perquè tenen un cabreu monumental per arribar a amenaçar de la forma que han amenaçat a Mònica Richard, pues realment algo té que estar passant-los realment grave. Però no només Mònica Richard, hi ha un grup de persones darrere d'ella i a més mos hem enterat que en els últims dies també s'ha sumat un altre exconsejal del Partit Socialista, en este cas de Beniopa, Juana Tomàs, en lo qual cada vegada la llista és més gran de gent descontenta del Partit Socialista. Per lo tant, no és una coseta que pareixia que a lo millor no seria molt, sinó que pareix que cada vegada s'agarra amb més força. En definitiva, és la llibertat de cada un de fer lo que vulga. Totes les persones tenim dret a fer lo que ens doni la gana. És com si, jo que sé, qualsevol dels que estem sentats avui en esta tertúlia, pues volem muntar un partit polític. Escolte, i per què no? Cada un pot fer lo que li dona la gana a la ciutat de Gandia. Mònica Richard pot fer i muntar un partit polític si a Xina li apeteix, i tot el món té que respectar exactament el que faig a cada persona. En tranquil·litat, després venen les votacions, el poble elegeix el que considera que el seu criteri està més acertat o més capacitat per a dirigir la ciutat de Gandia, i en definitiva, ixa és la llibertat i ixa és la democràcia. Però pareix ser, i acaba, que el Partit Socialista no té clar quina és la democràcia o què és la democràcia. Pel Partit Socialista, tot el món té que estar baix el seu manto, baix el seu redil, i ningú té dret a escapar-se del redil del Partit Socialista. Ja ho digué fa molts anys Alfonso Guerra, el que se mueva no sale en la foto, i pareix ser que el senyor Orengo and Company volen fer exactament el mateix en Mònica Richard, o sigui, volen liquidar-la políticament parlant antes de que monte este nou partit polític. I això no és a Xina. Mònica Richard és lliure de muntar un partit polític com qualsevol ciutadà de Gandia és lliure de fer exactament el mateix. Senyor Gascosa, breument, és molt fotut que a una persona l'insulten, però quan aquests insults venen de companys o excompanyers de files, deuen de doldre molt. Llavors veu que n'hi ha un debat cru, no? Deu d'haver un debat cru a l'intern de l'agrupació socialista, que jo desconec, conec algo, però no conec la totalitat d'aquest debat, no? Però deu d'haver un debat cru. Primer, mira, en democràcia el sol és per a tots, val? I que, per tant, conformar un partit polític, en els partits polítics des del 78 per ací, doncs no és res estrany. En la dreta, en l'esquerra, en el centre, hi ha hagut de tot, no? En el cas de l'agrupació socialista de Gandia, vamos, jo crec que així en la premsa, a dir el que s'ha dit, si està donant d'amenaçar o deixa d'amenaçar, tot això a mi em pareix esperpèntic, no? Per què? Doncs perquè la gent té la llibertat d'anar-se en una agrupació, en aquest cas del PSOE, perquè no estarà d'acord amb la línia estratègica del partit, perquè no estarà d'acord amb la línia general del partit, o per el que sigui, jo no ho sé. Ja me sé, no ho sé, quin és el debat que s'ha produït ahir i el per què de les coses. Ara bé, la sol és per a tots i que, per tant, totes les persones conformen una oportunitat política, una proposta política, que tindrà el recorregut, que tindrà, ciutadans tindran que avalar aquesta proposta. Sí o no, és indudable que, claro, li toca de ple a l'agrupació socialista de Gandia, lògicament, perquè n'hi ha els regidores, sembla ser que, segons el que he dit a la premsa, que no és una cosa que no vol perdurar, sinó que, vamos, estem a les eleccions autonòmiques i municipals en l'any que ve, per tant, va ser una opció política més, i dic més, i no va ser l'única, ni vindran més, perquè este caladero és important, Gandia és un caladero polític important, i vindran més partits polítics, i voldran pescar en el caladero. A veure, torna a dir, en democràcia, el sol és per a tots, i que, per tant, al final els ciutadans tindran que decidir si és una bona proposta o no. Dos minuts per a canviar de tema, senyor Soldevila. Arturo Torró, tinc entès que no va matar a Manolete. Pense, i a més estic convençut, que tampoc recolza o, segons diuen els socialistes, paga o està darrere d'aquest partit. No, claro que no. Eso son... Estem patrocinant des de Comissions Obreres, un partit no sé què. Buah, i dic, això són manatos en la rehòrtia, tio. També t'he dit, esto es guisado, això és massa. Mare. Yo creo que... El Partido Socialista tiene un problema. El problema es que ha estado 28 años gobernando. Es decir, este tipo de cuestiones, este tipo de decisiones, oye, no tengo nada que decir. Faltaría más que cada uno no sea libre para decidir con quién quiere estar y qué es lo que quiere hacer. Faltaría más que fuéramos contra eso. Pero ahí coincido perfectamente con Ignacio, porque él sabe perfectamente que luego hay una interpretación interna de los partidos y algo que trasciende. Y internamente, yo no soy una persona que me meta, ni quiera meterme en los problemas internos de los partidos, pero lo que sí que te digo es que el Partido Socialista, que
en la Comunidad Valenciana, hace muchos años que no gobierna, han tenido estos problemas continuos. Igual da que hayan primarias, secundarias, terciarias, siempre hay líneas, siempre hay simpatías que cada cierto tiempo salen y se reflejan sus problemas internos. En este momento en Gandía algo mal habrán hecho algunos dirigentes del partido hasta ahora, algo mal, para que se estén produciendo cosas, movimientos muy extraños internos. Pero en cualquier caso, nada que decir y todos mis respetos a aquel que quiera decidir en su momento no seguir las líneas, porque creo que los dirigentes de ese partido en ese momento pues están cometiendo errores que yo no comparto y quiero ir a otra cosa. Es decir, bajo ese punto de vista, yo creo que lo único lamentable en todo esto, lo único lamentable, sobre todo por el aspecto personal, es que personas que han sido compañeros durante un tiempo y que han demostrado, además lo sé, cierta relación, que por estas cuestiones tengan ahora que salir públicamente a insultar a personas que democráticamente tomen una decisión que es totalmente lícita. Eso es lo que no es aceptable ni es tolerable, porque los maleducados y los personajes o las personas que siempre tienen el insulto fácil en la boca, lo son en esto y lo son en todo. Por tanto, eso es lo que más lamento. Marzo del 79. Señor Cruañes, en paz descanse, y señor Salvador Moragues Bertón, paz descanse. Ya lo hubo. 79, marzo. O sea que no es la primera vez tampoco. Pero es que así, yo he visto a veces cosas, un tema es bipolar. I agres, sobretot en la política comunitiva del PSOE, que no estic d'acord des de fa molt de temps. Jo, home, demòcrata i d'esquerra, no estic d'acord. És que és agra. És fins i tot que a vegades que es posa. I a veure, ni Orengo és el que parla de la Segona Guerra Mundial, ni l'alcalde de Torró és Nerón, que tenia la facultat de fer aixina i que caiga este. A veure, però com se poden fer aixes anàlisis polítics? És que són anàlisis de la mediocritat. És a dir, que són anàlisis de la mediocritat. Com es poden fer anàlisis polítiques si Torró està patrocinant? Jo què sé, si Torró està patrocinant, ja té prou problemes Torró, suposo jo. Home, però si hi ha hagut un debat, suposo que hi ha hagut un debat, no? Suposo jo. I si no ha hagut un debat, encara pitjor. I vull dir que jo no crec que el Partit Socialista en aquests moments, des que es comença la legislatura del 2011, passa el que passa en aquesta ciutat, estigui en una posició, en l'oposició de les més correctes. Dic, i això portarà debat agres, I això és la política, que diu Partit Social, en el CIS va fer Partit Socialdemòcrata. Otra història, de los blascos, ben coneguts meus, Molt ben coneguts meus. Bueno, doncs, què és el que està passant? Home, doncs que se ho facin a mirar. A mi m'interessa el món de l'esquerra, de veritat, i m'interessa el món de la política en general. Però mira, les coses són objectives. Quan passen és perquè algú hi ha. I descarregar això en la política comunicativa i estan tots contra mi, Bueno, senyores... Perquè en este cas, senyor Pina, i posem per aquest punt i final, per favor, que vull tocar d'algun que altre tema més, quan van haver aquesta escissió, que això sí que va ser una escissió entre Fernando Mut i Rosa Fuster, ningú d'aquest partit va eixir dient que el Partit Socialista estava darrere. Pues no, en absolut. És una diferència de criteris i una diferència d'opinió entre l'esquerra i la dreta. És a dir, quan la dreta té decisions, pues són les pelees normals que n'hi ha en els partits polítics, pues n'hi ha sempre un grupet que es cabreja i se'n va. És correcte o no és correcte? Pues algo s'haurà fet mal quan algú se'n va d'un partit polític. El problema és que, clar, a l'esquerra li ve molt bé quan els cabreos venen dins de les files del Partit Popular. El problema de l'esquerra, el problema del Partit Socialista, és quan els cabreos venen des de dins de les seues pròpies files. Clar, sempre és més fàcil que els problemes vinguin en el Partit Popular. El Partit Popular té 1.000 i pico militants en la ciutat de Gandia i, per tant, un o altre es pot cabrejar en un moment donat. El Partit Socialista són 3 i el de la guitarra i, entonces, pues, clar, quan són poquets, és més difícil que es cabregen. Però així ni tot, també n'hi ha cabreos. El problema és que quan passa en la cera d'enfront, pues, t'alegres, i quan el passa en la teua pròpia casa, pues, te cabreges. I això és el problema del Partit Socialista. Aquesta vegada ha passat en la seua casa, se'ls han cès la paraeta, per dir-ho d'alguna manera, José Manuel Orengo i Vicent Mascarell and Company estan caducats, estan acabats, són roses marxites, o digue-li com vulga, i clar, com que no se'n van, pues, les persones que volen un canvi dins del Partit Socialista estan cabrejats, i com els altres no se'n van, pues se'n van els que estan més fresquets i diuen, ja està bé, aneu-se'n, ja heu fet prou mal a esta ciutat i deixeu que passe gent nova. I això és el problema que té actualment el Partit Socialista i el senyor Orengo, que n'hi ha molta gent dins del Partit Socialista que ja li discuteix el liderazgo al senyor Orengo i que no està d'acord en que seguisguen sempre les viejas glòries del Partit Socialista, i com que no són capaços de transformar el Partit Socialista, pues al final tot els explotarà en les mans. I si no, és al tiempo. Pues jo ara vaig a plantejar el següent tema de dos maneres. Donde dije digo, digo Diego, que és un refrán molt conegut i molt popular, o
accepte el que diu la majoria. Això fa col·lació, senyor Pomar, a que el Partit Popular tenia una idea, tenia una concepció de lo que tenia que fer en la plaça de l'Alqueria, en la plaça de Sant Pere, però també va dir que s'ajuntaria amb els veïns, i els veïns li van fer veure que la majoria no volia eixe projecte del Partit Popular. Jo crec, pense que no ha reculat, simplement ha acceptat el que vol la majoria. Per a mi un acte de democràcia i sobretot de saber obrir els ulls quan ho demana el poble, perquè ahí sí que tenim que acceptar que es reuneix moltes vegades amb el poble per a escoltar què és el que vol. Sí, jo, nosaltres des de Compromís ho vam defensar, que des d'un principi jo crec que el veïnat del Parc Sant Pere volia mantindre el mur. Una altra cosa és quin tipus de plaça es volia, però el mur jo crec que des del principi va quedar clar. És cert que l'alcalde i el govern van intentar en un principi vendre la idea de tirar el mur, però bueno, entenem que el veïnat i la consulta o el xicotet sondeig que hauran fet dels veïns d'aquest barri ha demostrat que el mur és important per al barri. Jo crec que per a fer una ciutat és important tenir una idea des del govern, però també comptar molt amb els ciutadans. I en aquesta situació jo crec que s'ha fet, i jo crec que vindrà molt bé per al veïnat, perquè quan tu participes de les obres del teu barri, jo crec que t'impliques més i acabes estimant més el teu barri. En aquest cas, senyor Malonda, en l'anterior govern, en l'etapa socialista, quan jo estava, vostè se'n recordarà, de president de l'Associació de Veïns del Raval, del nostre barri, es va fer la remodelació, la primera remodelació de la plaça del Prado. Encara estic esperant que em toquen per telèfon o em citen per a posar el meu punt de vista i el que jo representava, que eren més de 500 afiliats a aquesta associació de veïns. Bé, jo en això tinc poc que parlar. Jo estic en el carrer Sant Enric, número 15, des del 2003. Mentre va governar el Partit Socialista no m'hi van donar ni una citació per anar a la Junta de Distrit. Em vaig queixar ja en aquell moment. Per tant, això és quasi sempre el mateix, queixar-se per queixar-se. Per què ho dic? Ho dic simplement perquè poques vegades se fan o s'han fet les reunions que ha lograt el Partit Popular. Jo voldria que posteriorment, el dia que governa qualsevol altre partit, ho fera. Em demostraria que en democràcia tots tenim alguna cosa a dir. Però fins a la feina l'únic que ho ha demostrat és de veres que altres partits no han pogut governar. Han sigut copartícipes, però no han governat en la vara de mando. Però de veres, n'hi ha estils, i jo crec que el Partit Popular està anant en la línia que cal per al ciutadà. Estem d'acord que algunes voltes, però això són caràcters de cada un personals que es tenen que admetir també, podem entrar en una dinàmica d'error o d'alçar la veu o de discrepar d'una manera que no li se pot permetir als regidors d'avui. Però fora d'alguna qüestió, que això és quasi sempre i és, a més, és sa també, jo crec que el que està governant està fent-ho en aquest aspecte prou bé. En aquest cas, senyor Pina, Compromís ha tret la veu discordant perquè acusa el senyor Toró de mentir i insultar el veïnat de Ros de Corella. Entonces, jo no sé si ahir van a plegar un acord. El que passa, lògicament, és que no es pot acceptar el que vol el veïnat al 100%. No pots plasmar la idea de cada veí d'eixe barri, però sí el global, que és el que s'ha acceptat. Efectivament, i a més jo crec que està molt clar el que està passant en aquesta legislatura. Per primera vegada governa el Partit Popular i per primera vegada les coses estan fent-se absolutament diferent a com es feien fins ara. Quan governava el Partit Socialista, durant 28 anys, la meitat d'ells en coalició, en el Bloc Nacionalista Valencià Compromís, mai s'ha consultat al poble, mai s'ha consultat al veïnat per a veure què es tenia que fer o què no es tenia que fer en els distintos barris de la ciutat. En canvi, ara, des que Arturo Torroja, l'alcalde de Gandia, evidentment s'està consultant més que mai s'havia consultat als veïns, és a dir, s'està consultant moltíssimes coses als veïns per a veure com volen les seues respectives reformes dels barris, de les seues places, en definitiva, de les coses que afecten al veïnat d'eixos barris. I, naturalment, tot això es plasma. Fins a quin punt es pot plasmar un acord del 100% entre els veïns i el govern? Home, doncs el 100% és difícil. Lo important és poder recollir i acollir totes aquelles idees que els veïns aporten, doncs el major número d'eixes idees
és poder-les acollir a les distintes reformes i als distintes projectes que es fan en els barris. El 100% és molt difícil, però jo penso que tenim que estar tremendament satisfets de que per fi, baix el mandat del Partit Popular i baix el mandat de l'alcalde Arturo Torró, la democràcia i la llibertat hagi arribat a tota la ciutat i sobretot a tots i cada un dels seus barris. Perquè en aquest cas, senyor Soldevila, el fàcil haver sigut fer el projecte que teníem preparat i aquí paz i allà glòria, perquè mani jo, però no, no ha sigut així, s'han reunit, han parlat, han dialogat i han aplegat a un acord majoritari, que és l'important. Así es. Además, es la segunda reunión que hemos tenido en muy poco tiempo respecto a dos temas importantes. La primera fue el trinquete y la segunda el Parque San Pere. Yo quiero decir aquí que yo estuve en esa reunión y soy vecino desde hace 21 años del Parque San Pere. Yo vivo allí y he visto desde el principio cuál es el empuje y el desarrollo del parque y hay que decir que efectivamente tiene que tener una actuación importante. ¿El problema cuál es? El problema es que, primero, hay unas estructuras en esta ciudad creadas de participación y resulta que en una junta de distrito hablan cuatro personas y esas cuatro personas se creen representativas de las 4.000 que viven en el entorno y son las que deberían de opinar una a una sobre lo que quieren o no quieren. Ante esa tesitura, y yo estuve en la reunión, hubo personas que estaban en contra de hacer ningún tipo de remodelación y reforma del parque y hubo algunas, como yo, en las que era más partidario del proyecto que llevaba el alcalde, por una razón muy sencilla. Es decir, hay opiniones para todos los gustos. Cuando alguien tiene que hacer una reforma, una remodelación o como quiera llamarse, como quiera llamarlo, hay personas que talarían todo el parque y esos árboles que han subido tanto, como vivo en un quinto y me impiden la vista, quiero que lo talen. Hay personas, como se presentaron allí, que querían tener un trocito de Marchuquera porque viven en Marchuquera con los pajaritos y con toda la tranquilidad del mundo, quieren que cuando vuelvan a Gandía de aquí unos años a vivir, continúen estando en Marchuquera. Y hay personas como yo, que somos urbanitas, mira por dónde, nos gusta la ciudad, que queremos las ciudades vivas, que queremos las ciudades con alma, que queremos las ciudades con pulso y quiero un parque, porque yo hace 21 años que vivo allí, quiero un parque donde también los niños puedan tener un teatro guiñol, mire qué bonito, y que tengan una sonrisita en la cara. Y quiero un parque donde también los mayores puedan disfrutar y hacer su ejercicio físico, ¿cómo que no? O quiero un parque donde a lo mejor un grupito de cámara pues toque una tarde. Es decir, el parque no debe de ser simplemente para sentarse allí, que no te invita a entrar, y escuchar los pajaritos, que es precioso, que eso se va a mantener. Por tanto, el alcalde, con esa difícil tesitura de decidir entre todas las opiniones qué es lo que hago, ha presentado un proyecto integrador, un proyecto que equilibre todas las opiniones que son válidas. Tan importante es la opinión de personas que dijeron no quiero ninguna remodelación, o la mía, que hace 21 años que vivo allí y que yo quiero que ese parque tenga alma, pero es que como yo también hay más gente. Por tanto, el alcalde, fíjese la importancia de esa reunión, y allí la gente no se dio cuenta. El alcalde asumió compromisos importantísimos, porque allí, fíjense ustedes, la deferencia que ha tenido el alcalde de acercarse a un barrio para explicar un proyecto, que eso es una cosa muy importante, pues allí prácticamente el alcalde asumió un montón de sugerencias de los vecinos que no le han dado importancia. Por ejemplo, el tema del perímetro de la valla. El alcalde, cuando propone un proyecto sin valla, no es porque se le ocurre, porque es un capricho. Todos sabemos que el barrio está muerto. Yo vivo allí hace 21 años. Allí no hay un bar que funcione. No hay ninguna tienda ni ningún comercio que funcione. Y a lo mejor, y seguramente, porque así dicen los estudios, los parques cerrados perimetralmente impiden esa relación entre las dos tramas, impiden el que se desarrolle vida en el barrio. ¿Es lo que queremos? Pues a lo mejor es lo que queremos. Pero el alcalde tiene la obligación de plantear un proyecto en ese momento. Y por eso dijo, pero tampoco tengo ningún problema. Si la gente lo quiere sin perímetro, sin valla y sin que esté cerrado, no hay ningún problema. Pero es que además, mire, les voy a poner seguridad todo el día. Voy a cerrarlo por la noche. Voy a dejar todos los árboles como están. No se va a quitar ningún árbol. Simplemente se van a rebajar las lomas, que las lomas impiden el pisar el parque. No es accesible. Las personas que van con sillas de ruedas no pueden entrar en el parque. Eso también se ha preocupado el alcalde. Es decir, todo eso, por favor. Que es un proyecto integrador, de eso nadie habla. Ahí la gente quiere, el proyecto del alcalde no me gusta. Perdone usted, que hay 4.000 personas allí, y el proyecto que presenta el alcalde puede gustar en un porcentaje, evidentemente nunca va a agradar al 100% de las personas, pero la obligación de un alcalde, insisto, es presentar un proyecto integrador
y un proyecto que equilibre la opinión de todos los que allí se presentaron. Y por tanto, lo que ha salido en prensa, sobre todo del blog, la señora Lorena que el Torro ha mentido, eso es una poca vergüenza, esas declaraciones, con lo que hubo en esa reunión, aceptando prácticamente todas las sugerencias y los compromisos, aceptándolas, y un proyecto que equilibra todas las posiciones, a mí me parece que no es mentir a nadie. Lo que ocurre es que cuando uno se va con una predisposición, tiremos el proyecto del alcalde, cueste lo que cueste, claro, luego les cuesta mucho, aunque asumas el 98% de los compromisos, decir que se está de acuerdo con él. 4 minuts es restant per a posar punt i final. Vostè, 21 anys vivint en eixe parc, jo 50 llargs vivint en la plaça del Prado, i senyor Carrascosa, curiositat o sorpresa, jo m'ha tragat moltes festes, festivals, jaraos, juergues i holgorios en la plaça. I resulta que jo tinc un veí que viu escassament a 40 metres de mi, que també se les ha tragat i no ha passat absolutament res. I des de que mana el Partit Popular, cartelitos. Senyor alcalde, ¿hasta cuándo el ruido? Això ja és un cinisme que no toca límits. Quan jo li puc dir que tan sols ha donat una llicència més i de bar en els últims 8 anys. A on estem? Això està clar. Que... I recorde, per favor, i vos recorde tots, mos queden 4 anys. Clar, jo vull parlar avui de mi llibre que dia Paco Umbral, però en fi, ja tornarem a parlar, jo insistís, que sí. Si el tema de l'empleo és el molt important. El plan d'empleo, li ho promet, li ho promet. A veure, per Sant Pere, este matí estava veient el folleto informatiu que tenia l'Ajuntament perquè estava veient el sindicat i el sindicat pertenece a aquest barri, ¿vale? I aquest parc el conec molt ben conegut. Efectivament, els tècnics, avui les orientacions, els entesos, volen parts diàfans, diàfans, ¿vale? Però home, a veure, la millor administració de la majoria és compartir les coses amb els altres. La millor administració de la majoria. Si això és un exercici d'administració d'una majoria, qui no té un projecte recomanat pels tècnics, perquè fa falta remodelar aquest parc, totalment. Per a millor. L'ànim més vida, el que acaba de dir Javier Sol de Vida. Aquest parc, hi ha altres parcs que estan remodelant-se, sobretot en la platja. I fa falta, sí, tot arriba un moment en què queda en desús i n'hi ha que fer remodelar-ho, l'ànim més vida, més serveis, etcètera, etcètera. El tema de la verja, doncs si els veïns han dit que no la volen tirar-la, doncs escolta, si jo vaig en un projecte a una assemblea de veïns, quin dia és compartir les opinions i fer les coses, perquè al final els usuaris, seran tots els de Gandia, però molt més els d'aquest barri, els usuaris directes de totes les dies, doncs si al final s'ha de pagar entre tots i al final s'ha de fer el que els veïns creuen convenient, ben orientats, i al final el projecte que hi havia és compartit, doncs per mi és excel·lent, per mi és excel·lent, perquè jo dic que la millor administració de la majoria és administrar-la i compartir les decisions, perquè a més a més les majories passen a ser absolutes i absolutistes. Per tant, és un exercici de democràcia, de participació, d'opinió, de debat, que és el que es deu de fer quan una cosa va canviar-se. I el problema del soroll que em deia vostè, això ja ve a colafó de tiempos y tiempos y tiempos, i si agarra un nou de meroteques i també pot agarrar balanços de què s'està fent i com s'està fent, home, doncs és un problema que a poquet a poquet anirà amortiguant-se, a poquet, eh? Doncs ens hem quedat, ens hem secat sense temps, no podem tocar el tema del soroll, però sí que es promet dir una cosa, que la pròxima vegada que vingui el senyor Carrascosa, per la vida del niño Jesús, senyor Carrascosa, parlarem del pla d'empleo. És que avui el tema portava més variació. Parlar d'això. Parlarem. I nosaltres sempre diguem el mateix, són vostès els que tenen l'última paraula. Moltíssimes gràcies, senyor Carrascosa, senyor Malonda, senyor Soldevila, senyor Pomar, senyor Pina, i a vostès per la seva atenció. Gràcies, molt bona nit.